soc Joaquim Brutau i ara us parlaré dels Jocs Olímpics. Els Jocs Olímpics normalment se n'anomenen sempre 12, l'únic que no sempre són els mateixos, n'hi ha dos que ballen i llavors podríem dir que són 12 escollits d'entre 14. Els Jocs Olímpics són els que van portar la seva seu en el món Olimp. Van ser els que es van rebel·lar contra els titans i es van proclamar déus de l'univers i es van repartir el que era l'univers en aquell moment. Tots són de la primera generació o segona, entenent com a primera generació els fills de Cronos i Rea, que són 6, aquests hi són tots, i després, a part d'aquests, n'hi ha uns altres 7 que tots són fills de Zeus. Són fills de Zeus amb deesses o fills de Zeus, inclús n'hi ha un que és fill de Zeus amb una mortal. Jo faré un retrat de cada un d'aquests déus amb un espai aproximadament de 2 minuts. O sigui, us explicaré l'ascendència d'aquests déus, de cada un d'ells, d'on ve, de qui són els seus pares, quina és la seva divinitat, en quin camp correspon la divinitat aquesta, quins són els seus símbols d'aquesta divinitat, i els fets principals o més destacats entre les llegendes mitològiques. I finalment, la descendència de cada un d'ells. Tot això podrà ser degut amb gairebé tots, però n'hi ha 2 o 3 que deguts a la seva importància, a la seva participació dintre la mitologia i a la seva enorme descendència, doncs potser 2 o 3 minuts serà molt poc, però vaja, intentarem fer-ho el més curt possible. D'aquests 14 que nosaltres posarem aquí a l'abast de tots, són els que únicament estan més acceptats dintre dels déus olímpics. N'hi ha, per exemple, versions que incloeixen Iris, que és la missatgera d'Hera, incloeixen Heracles, que és també fill de Zeus, i incloeixen Asclepi, pels romans Esculapio, però aquest ja seria d'una altra generació, aquest seria fill d'Apolo i ja seria d'una altra generació. No obstant, nosaltres aquests no els incluïm perquè bàsicament, a pesar de que alguns autors ho citen, no són acceptats normalment. Nosaltres agafarem els que són més acceptats i tot. Espero que us interessi, que us agradi i que ens pugueu seguir. Nosaltres això ho farem amb 12 capítols, ja dic, molt curts, i espero que sigui de l'interès de tots vosaltres. Gràcies.